Bé, bona nit. Moltes gràcies per venir. No és habitual, no?, que la poesia porti tantes cares. Aquí a Dénia sempre m'hi he trobat que sí. I encantat de tornar a ser a Dénia, on em sento, on ens sentim tan ben acollits sempre, i amb cares que ja comencen a ser cares amigues, no? Bé, com que som 14 a llegir, no m'extendré més amb el preàmbul. Simplement situar que llegiré 2 poemes d'un poemari que ja està acabat, encara no està editat, que es diu Suite del Patxà, i que té 2 parts. Una primera, agafant 2 paraules d'un poemari de Josep Vicenç Foix. La primera part és dol i la segona és sol. Hi ha una primera part de dol per una separació amorosa i després la segona part que és el fet d'enfrontar-te al fet de la soledat, i d'aquesta segona és del que us llegiré 2 poemes que estan tots sota un mateix epígraf, sobre un mateix títol, i de 8 parts. Llegiré la 1 i la 4 i es diu El regne de l'oblit. Al regne de l'oblit tot habita en la penombra. Difoses, les línies, no separen els cossos i les coses. El món, tou, es desfà en una boirina lleu d'aigua que no impregna, de fons de llac que no mulla, on les ànimes, seques, juguen a no tenir confins. Hi conviuen el record i el penediment, l'adonar-se i el perdó. L'amor hi campa, allarat, com si no hi hagués límits per a la comunió i poguéssim mastegar les hòsties com aquell qui es menja el cor de l'amant i la vida fos un àpat llarg del qual ningú no s'aixeca. Al regne de l'oblit, les famílies es reuneixen de matinada i els éssers estimats et travessen com si estiguessis fet de boira, i una orgia d'encontres hi té lloc, i és l'àmbit del frec i de l'alegria a flor d'ulls que de cecs celebren la troballa d'haver estat buidats de les seves conques i del miracle dels cossos sense ombra, trenats en una mateixa dansa immòbil, incrèduls per aquesta oportunitat amb què la vida o la mort ha vingut a regraciar-los. Aquest és l'1, i de la mateixa part, el número 4. Recordo aquells dies de lluita per la resistència irreductible. Les mares ens havien agombolat el bressol amb llet d'ovella i rovell d'armadura. Ens era més fàcil brandar l'elm i la cuirassa que la mà de morter i el colador. Anys de mossegada als llavis i fiblada al cor. Jo t'hagués posat el meu a la mà en aquell temps perquè el plantessis en un test i en sorgís una flor rara. Però no suportava la fulla de tall dels teus ulls quan el retret. Per tu hagués estat disposta a anar de genolls del fossat fins al baluard, o a obrir-me les artèries amb la tija d'un taronger. Lluny de mi, però, el càlcul aritmètic del broll d'aigua precisa per nodrir-ne cadascun dels brots. Es badaven tota hora els grills al nostre pas i ben aviat la terra fou una estesa estèril de taronges. Recordo aquells dies d'orgull i d'ofensa, d'orgies de sang i fetge. Calia morir per la dama, calia morir amb la dama. Lluny sona ara bateria, cavall i cavaller, casc i canelleres, embut i tassa. En resta, si de cas, un foc petit, d'aquells que sembla haver de protegir amb les mans. Pòsit de fiblant consciència, gresol, tal volta, d'un vell nou començament. Per aquí, per què? Parlàvem de la poesia com a una oportunitat per a trencar fronteres o, si de pas, superar-les, i la nostra següent convidada podem dir que ja és de la Safor, de la Marina i d'allà on el poble la porto. Amb tots vosaltres, Maria Josep Escrivà.
M'ha traït el Jovi. Bona vesprada, moltíssimes gràcies per la vostra companyia i sobretot perquè el Jovi, que té el cap molt obert i les ganes d'ampliar horitzons, doncs ha pensat que això era un acte que no mereixia que només es reduïra a la Marina, no? I ha pensat en els saforencs i jo estic segura que cada any anirà ampliant horitzons i aleshores això serà al final una trobada a nivell de país, segur, i amb les illes, i tots en gaudirem i ens enriquirem així. Moltíssimes gràcies a la Fundació Baleària i jo sempre, des de fa molts anys que he estat molt vinculada a Dénia perquè hi he treballat i he viscut i clar, hi he pogut seguir també després amb una mica més de distància totes les activitats que es fan així. La veritat és que l'empresa, que una iniciativa privada tinga tant en compte la literatura, les paraules, l'art, això és una cosa que no agrairem mai prou. Així és que a tothom i especialment a Ricard, moltíssimes gràcies. Amb el vostre permís, com que l'ocasió ho requereix i jo me'n recordo molt de les rotes per on he passejat i caminat moltíssim, voldria llegir-vos un poema de ja fa uns anys que es diu De mar compartida. A mi m'agrada moltíssim i és molt important per a mi caminar, m'ordene les idees i a banda que posa en moviment el cos. I moltes vesprades em trobava una senyora, clar, una senyora anònima desconeguda que sembla que també necessitava fer el mateix que jo feia. I vaig pensar en una història dedicada a ella, i és aquesta. De mar compartida. L'aire tremola amb cada vol d'ocell. Cau la tarda i una dona camina per platges desmaiades. Passos salats, pell clara. Amb algun convenciment camina fins al límit abrupte de les roques. Vacila un instant. Escull la fita exacta i llança al mar engrunes de pa que trau d'alguna butxaca. La dona riu, enfrontada a les ones, quan els peixos s'acosten a menjar-se-li el riure, fins que s'apaga el desval i les cates i contempla en silenci com retorna la calma. Així, cada vesprada existirà un camí cara a cara amb l'últim sol, mentre la dona, pell salada, passos clars, crega que el gran motiu per caminar se'l trau d'una butxaca i que no tornarien a nadar els peixos si no fos per l'esperança de buscar-li les mans, felices i amples com dues magnòlies. I és que les emocions sequen la boca. M'agradaria recordar avui que a Madrid s'està celebrant la marxa del 7 de novembre en contra de totes les violències imaginables contra les dones, no? I aleshores una manera de celebrar aquesta marxa, diguem, o de participar en aquesta marxa és estar allà físicament i una altra, jo crec que no menys important, és estar d'esperit i això és el que almenys jo ara mateix voldria sumar-me d'esperit i de cor a aquest acte, diguem, multitudinari i reivindicatiu on entre altres coses molt concretes hi ha una que és fonamental i és que a veure quin dia, en quina ocasió el govern espanyol entén que la violència contra les dones ha de ser una qüestió d'estat i això, mentre no passe, doncs no s'entendrà com el problema importantíssim i global que és i per descomptat, si no se li dediquen pressupostos per a combatre això, no hi ha res a fer. I jo voldria llegir-vos aquest poema que en seguida vos contextualitzo i entendreu a qui està dedicat.
Des de Dénia, per exemple, fins a Oliva hi ha una carretera, la nacional aquesta, on a la cuneta de la carretera sempre veiem allí acostades com si foren pals o estaques, les senyores aquestes que s'ofereixen a qui vulgui gaudir dels plaers que elles ofereixen. Es diu Dones a les cunetes i m'agradaria dedicar-lo a la memòria d'un amic fotògraf que és Manuel López, que va morir l'any passat i amb el qual vam tenir un projecte preciós que vam compartir ell des de la fotografia i jo amb aquest poema que es va dir La cadira buida, i era una manera de denúncia en contra d'aquesta prostitució a les tan miserable, no? Des de la carretera. Dones a les cunetes. Diumenge assolellat. Uns ciclistes esquiven pals ressecs, antics vaixells sense cap mar, mollons de pedra, sentinelles cansats d'eternes rutes, estaques de bardissa, fites a coloraines en boques de bancals, gossos esporuguits, dones a les cunetes. A les cunetes, cames de bronze, negades en roselles fins als turmells. Clavades dia i nit a les rotondes, xiprers, fanals, en carn viva ninots de falla, canícules, hiverns, els fars dels automòbils, centellets en natges de niló. Roda i roda la mola, rossins novells de cos i vells de càstig. Gràcies.